Al matí, després del segrest de tres cooperants catalans de la caravana solidària a Mauritània, continuen els interrogants. Sense cap rastre confirmat de la seva localització i davant l'amenaça latent que perceben els integrants de la caravana, es debat la seva continuïtat a l'Àfrica. L'enviat especial de l'Agència Catalana de Notícies, Àlex Reculons, que ha estat vivint els fets in situ, comenta després que diverses fonts apuntin cap a l'organització terrorista Al-Qaeda quin és l'estat anímic dels cooperants. A nivell col·lectiu encara no hem pogut parlar gaire en grup perquè vam anar a dormir molt tard i la gent tot just s'està llevant ara. Però a nivell personal sí que reconec que estic més bueno, que n'adones més de la gravetat de la situació avui que no pas ahir, que amb el xoc i tot estàs una mica com dispers. Ara, doncs, el debat és si continua o no la caravana, en quin estat estan les negociacions de l'ambaixada espanyola a nivell diplomàtic, els precedents fa que també el nom d'Al-Qaeda ja predisposi a, doncs, a com així, de coses que no, la qüestió econòmica era l'esperada en tots, ja, és a dir, que agafessin els cooperants, els deixin al desert, els hi robessin rellotges, anells i mòbils, i després que els deixessin anar a mitjanit perquè arribessin a algun lloc de la carretera. Això ha estat així, i si ara s'obrim aquí d'Al-Qaeda, doncs suposo que, bueno, suposo no, és una mala notícia i li dona un punt de gravetat extra a una situació ja de per si complicada. Els membres de la caravana solidària són des de nit a la capital, Nouakchott, escortats per l'exèrcit maurità i esperen l'arribada dels representants de l'ambaixada espanyola.